Anit, el confinat el protagonitzen tres artistes. La mallorquina Clara Fiol acaba de publicar Lluna de Vent, una cançó en col·laboració amb Adrià Sales, cantant de La Pegatina. El videoclip ha anat a càrrec de la fotògrafa Marta Mas. Tres persones separades pel confinament, però unides per l'art. Som la Clara Fiol i juntament amb l'Adrià Sales, el cantant de La Pegatina, acabem de fer una cançó que se titula Lluna de Vent. És fruit d'aquest confinament, ho hem fet tot a distància i han participat en Ferran Samper i en Miqui Florença i Naina Crespí, artista sollerica, n'ha fet una portada preciosa. Se'n va la boira que et vestia amb aquell deix que encís els ulls i ara tan nua com la vida. Jo la Clara no la conec de res, o sigui, la vaig felicitar pel 8M, pel disc que havíem fet amb Marala i en un moment determinat vam quedar que podríem fer una cançó junts. Sense aturar-te les carícies, com us ho diria, sense sucre i sense sal. Ah, lluna de ment, lluna de pau, lluna de vent. Com el que tenim tots en comú, estan confinats, és que tots veiem la lluna des d'un lloc o altre, vam fer una crida a que ens enviessin llunes de tot el món. Cruixen lliris fets de fosca i s'escarrassen dins la nit. S'escampen plens de gust, de pa i d'oblit. Ploren i s'esclaten.